Molt bé, doncs avui tenim amb nosaltres amb en David Riera. No sé si encara hi ha drons que puguin portar telescopis, que és l'astronomia, potser seria una cosa a implementar en el futur. Però bueno, en David m'explicava que és enginyer aeronàutic i que és cofundador d'aquesta empresa de drons de l'EMAP, és fill de Banyoles, i bueno, doncs, ens explicarà una mica les aplicacions que tenen amb aquests aparells, que els feu servir per agricultura i per telecomunicacions, bàsicament. I per filmar. Per filmar por. Nosaltres principalment el que estem fent és això, és agricultura i inspeccions d'infraestructures en general. Bé, bueno, com ja m'ha presentat, no cal que ho faci jo. Bueno, el meu tio em va proposar venir aquí i jo vaig dir que per mi era perfecte, que a mi m'agradava molt. Nosaltres, com bé ha dit, des de ja fa 6 anys treballant en el món dels drons, en el món de les aplicacions dels drons, som una operadora de drons, que ens hem acabat especialitzant més en l'anàlisi de la imatge que en el vol en si. I això, ara quan us ensenyo les aplicacions també ho veureu, no? Llavors, la meva intenció dia d'avui sí que és evidentment doncs, fer una introducció al món dels drons perquè parteixo de la base doncs, que la gent que hi ha aquí no coneix res, llavors qui conegui pot ser que s'avorreixi, qui no conegui doncs, li encaixarà millor. I també m'agradaria molt que qualsevol dubte, si un dubte que pugueu creure que és una tonteria, pugueu creure que és algo interessant, és igual el que creieu, doncs que el pugueu fer, no? I que el que jo pugui resoldre, llavors ho faré. L'avantatge que tenim nosaltres, comparat amb qualsevol altra xerrada que es pogués fer, o almenys des del meu punt de vista, són aquests 6 anys, no? És a dir, aquests 6 anys, en veritat, és tota l'evolució d'aquest món dels drons, com ha anat apareguent la història, com això ha anat entrant en el món comercial, perquè bueno, tots sabem que ja es parlava que als Estats Units hi havia, que s'utilitzaven en temes militars, etc. Però aquests 6 anys, realment, nosaltres vam començar que ja existien coses, vull dir, seria mentida dir que no existia res, però que aplicacions reals, coses interessants per, anem a dir, per la societat o per les empreses, o no existien, no? I de fet, seria mentida també dir que durant aquests 6 anys, ja des dels primers, anem a dir, 3 anys, nosaltres intentàvem aportar les empreses, però moltes vegades volien un dron més per dir que jo tenia un dron i el meu veí no, que no pas per la utilitat real que jo tenia, no? Per sort, després de treballar molt, de molts cops de cap, d'intentar-ho molt, i durant 6 anys, torno a insistir, doncs ara està arribant un moment on realment aquesta aplicació, quan nosaltres li venem al client, doncs el client l'està utilitzant, el client li està sent útil de veritat, i realment el dron acaba per ser una eina més de tot un cercle, no? que acaba doncs, amb un processat d'imatges, que acaba amb un entregable, perquè vull dir, si voles amb dron o tires una pedra i aquella pedra li fes el mateix, al client li seria absolutament igual. Llavors, una mica, aquí veiem dues imatges, no? El primer és això, és treure la mentalitat que un dron és algo així, que sí que ho és, no? Aquests que bé, dèiem l'altre dia a la ràdio, no? Forma d'aranya, doncs sí, també ho és, però també és un que tingui forma d'avió. Vale? Vull dir, la mentalitat de dron al final, ara veurem la seva definició. Bé, la introducció, hi ha una mica d'introducció en el qual poso en context la meva situació i la meva experiència i el que podria explicar a continuació, perquè evidentment no explicaré coses que no tinc experiència i no tinc coneixement. Explicarem el món de la regulació, es pot fer una mica pesat en algun moment, però és necessari perquè l'evolució es basa en que la regulació avanci. Si la regulació no avança o la regulació avança més, tot va a la part. Moltes vegades la tecnologia que hi ha o la tecnologia o les possibilitats estan molt per endavant del que és la regulació, no? I ara estem veient situacions com amb el patinet elèctric, que han vist la necessitat de regular-ho, doncs perquè hi ha hagut fins que hi ha un incident, un accident, més que en aquest cas, doncs realment no s'acaba actuant. Veurem els drons una mica per sobre i les seves principals aplicacions característiques, perdona, quines capacitats tenen, de què estem parlant, no? Estem parlant de coses molt grans, coses molt petites, vale? Quines aplicacions existeixen, intentaré explicar una mica més en detall les dues aplicacions principals que nosaltres tenim, el que he comentat, agricultura i inspeccions en general. I després també veurem algunes aplicacions que bueno, nosaltres des de l'empresa doncs, vam crear una fundació en el qual hi ha algunes aplicacions també humanitàries, coses de caràcter... Que al final el món de les aplicacions aquestes, el que passarà d'aquí 5, 10 anys, no ho sabem. I és algo que hi ha 1.000 aplicacions més que les que ara s'estan donant, això no estic completament segur. No? I finalment, un cinquè punt de futur, això és el que dèiem que a vegades passa.
un cinquè punt de futur en el qual, evidentment, l'evolució tecnològica, l'evolució legal, ja hi ha uns camins a seguir, però a més, en el món de les aplicacions, bé, al final hi ha moltes hipòtesis, moltes idees, i fins i tot cadascú de vosaltres segurament el dia demà pot tenir una idea i seria totalment vàlida, que fins i tot algú podria no haver pensat, no? Bueno, llavors, pel que fa a introducció, ja ho he fet bastant. Nosaltres som una empresa que portem 6 anys treballant, vam començar que volíem dissenyar drons i hem acabat, que sí que tenim drons propis, sí que entreguem drons al client, però hem acabat especialitzant-nos més en la part d'anàlisi de la imatge. ¿Vale? El tema anàlisi de la imatge no és només analitzar les imatges en si, sinó que hem acabat interpretant el dron com una part de tot un flux que hi ha molts altres punts. Està fallant molt. Doncs això, ara sembla que ja no fallarà. 6 anys, una empresa que vam començar inclús abans amb un projecte d'universitat, volíem dissenyar drons. Al final, el món del disseny de drons ens semblava molt bé, però ens vam acabar especialitzant més en tot el que és anàlisi de la imatge, en el qual el dron forma part de tot un flux de treball, no? És a dir, el dron captura unes imatges, que aquestes imatges les posem, que diguéssim, en un còctel, però que hi ha altre tipus d'informació. Informació des de, per exemple, en el cas d'agricultura, informació de la planta, informació doncs, de sensors al terra, informació de meteorologia. Llavors, tot aquest grup, aquest còctel d'informació, diguéssim, l'acabem barrejant i acabem tenint un resultat molt adient per l'agricultor. ¿Vale? Això ho veurem una mica més endavant en detall. Bé, aquí algunes imatges, algunes paraules, el mateix. El dron, que té molts noms, RPAS, també ve del món dels satèl·lits, és a dir, perquè li fa una competència, entitats reguladores com AESA, que és l'Agència Estatal de Seguretat Aèria, és a dir, al final el món està dins, el dron està dins un món de moltes paraules que no és només del món dron, no? que és molt més complex que això. Llavors, la primera pregunta que hem d'intentar resoldre o que estaria bé de fer és què és un dron? Perquè al final, el que deia abans, un dron és les aranyes, és aquesta aranya, una aranya més gran, una aranya més petita, sí, és això, però és moltes més coses, no? Llavors, com es defineix dron, sobretot a nivell europeu, van crear aquesta definició, no? Aquestes sigles. RPAS, RPAS, no? Que significa, bueno, sistema d'aeronau pilotada remotament. Vale? Diguéssim, aquesta seria la definició. Crec que està molt bé perquè em podríem embolicar, intentar definir-ho jo, i ja ho han fet. Ho han fet en 4 paraules, han fet aquesta definició. Llavors, tot sistema d'aeronau que està pilotada remotament és un dron. Això, clar, la imaginació i fins on vulguis arribar és qualsevol definició, no? És molt gran. Aquí, per exemple, hi ha una imatge, això també seria un dron, no? Evidentment, en aquest tipus de drons jo no tinc coneixement, llavors segurament hi entrem menys en aquest tipus de drons, però això també seria un dron, no? Perdona, llavors un avió d'aquests militars que van sense pilot? També sí, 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 totalment, perquè sempre tenen un pilot a darrere. Tenen una missió programada, però sempre hi ha algú al càrrec d'això. Vull dir, ells quan diuen pilotat remotament és perquè sempre hi ha un responsable d'algú que està volant. És a dir, no hi pot haver coses volant lliure, a merced de la suerte, no? Yeah. Llavors, per tant, un dron no té perquè ser una cosa petita, sinó que pot ser un avió immens. Sí, sí, pot ser un avió molt gran, pot ser tots els avions militars que fan el que fan i de la manera que ho fan, etc. Vale? Sí, sí, és a dir, llavors, evidentment nosaltres aquí i el tipus d'aplicacions que jo parlaré, àmbit comercial i temes molt més, sobretot elèctric i coses, diguéssim, més petites dimensions, i podríem inclús parlar de més low cost, no? Però a nivell general la definició de dron va des de els drons aquests superpetits, que segur que heu vist alguna vegada, tu Roger me'n deies que un et seguia per l'estany, no? Que són així petits, fins, exacte, com una avioneta, doncs, que bueno, podem donar l'aplicació que li vulguem donar. Vale? Altres definicions, o s'utilitzava molt la paraula UAV, que és un Manned Aerial Vehicle, o sigui, vehicle aeri no tripulat, o sigui, també en català o castellà seria VAN, vehicle aeri no tripulat. Tenim la definició dron, que ja coneixem, UAS també, que és el mateix en lloc de vehicle sistema, és a dir, es parla de sistemes aeris no tripulats, un multirotor, un multicòpter, que aquests sí que són aquest tipus de drons, tipus aranya. Vale? Llavors, aquesta imatge pretén una mica tot el que estem intentant dir de què és un dron, tot això és un dron. No? Generalment,
anem a fer veure que això és invisible. Anem a fer veure que això és invisible. Principalment es divideixen, com en el món de l'aviació, no? Amb drons d'ala rotativa, no? I drons d'ala fixa. I també hi ha una classificació per pesos. Vale? Generalment, la classificació per pesos no és un tema físic, no és un tema que diguéssim de disseny, sinó que ve donat per temes de regulació. Moltes vegades, per exemple, aquest tipus d'aeronaus són aeronaus molt lleugeres, que són, estan per sota els 2 quilos i tenen molts desavantatges a nivell regulatori, que després veurem. Vale? Llavors, tant els d'ala rotativa, que poden ser multirotors d'aquests tipus aranya, com també podria ser tipus helicòpter, no sé si qui vaig es veu, potser això fins i tot molesta. També hi ha drons que són com un helicòpter, no? I de fet aquest, jo els vaig anar a veure a Holanda i és, bueno, és un helicòpter, no com un helicòpter normal, però, bueno, és a dir, la cua, és a dir, tot l'helicòpter és llarg com d'una banda a l'altra de l'aparell, no? Llavors estem parlant de magnituds bastant grans. El mateix amb el tema dels avions, aquest dron tipus avió, és dels més famosos que hi ha al mercat, porta molts i molts de temps, crec, no sé si el van dissenyar el 2005 o el 2006, és un que es diu Penguin. Clar, el problema que té aquest, comparat, per exemple, amb aquests altres dos drons, és que necessita d'una pista d'aterratge per aterrar i per despegar i aterrar. Llavors això moltes vegades acaba per ser una dificultat. Avantatge, doncs, que et pot volar unes 5-6 hores, quan aquest segurament pot volar un parell d'hores i aquest pot volar, pues, no arriba a l'hora. No? Llavors, clar, cada dron serveix doncs, per al que serveix i de la manera que serveix. Llavors, això està molt bé, però ara ha aparegut aquest nou món, no? Dic ara, ja fa 3-4 anys que se n'està parlant, però ara comença a ser algo real, algo útil, algo funcional, que ens agafa els avantatges d'un avió i ens agafen els avantatges d'un multirotor. Llavors cal dir quins avantatges té un avió i quins avantatges té un multirotor. Molt fàcilment i molt bàsic és, un avió, el seu avantatge és l'autonomia, perquè un avió vola, perquè té una ala, perquè sustenta, no ha de fer servir gaire el motor per volar, per dir-ho d'alguna manera, per tant vola molta estona. Quan un dron tipus ala rotativa vola molt poc rato, no? I evidentment ja n'hi ha que volen més rato, per exemple aquest que jo us ensenyava vola ja 40 minuts, però generalment tenen molta menys autonomia que els drons de la fixa. Quin avantatge tenen? Que aquests es poden quedar quiets en un punt. És a dir, quan aquest volen, home, es queden allà a l'aire en aquell punt concret. L'avió això no ho pot fer. Si intentés parar, doncs cauria, no? Llavors, clar, la suma d'un i l'altre ens porten aquests. Principal avantatge és que poden despegar en un lloc que tenim 2 metres quadrats, poden sortir amunt i després poden començar a volar com un avió. Llavors, clar, tenim moltes avantatges. No necessiten una pista d'aterratge, no necessiten fer aterratges agressius com fan aquests dos. Aquest directament a terra, bueno, a terra, com pot. Es fot una hòstia. Per sort pesa 1 quilo, llavors la seva hòstia, diguéssim, és relativament baixa. Aquest, que és un dels nostres que utilitzem, aterra amb un paracaigudes. Encara que aterri amb un paracaigudes, quan toca el terra també sofreix un impacte, no? Llavors, aquests ens permeten això, un despegar i aterrar d'una forma molt més neta i després tenir els avantatges durant el vol. Bueno, aquest és el nostre avió, aquesta és la manera que despeguem, això és quan jo ara vaig estar a Brasil, perquè nosaltres estem començant a volar temes d'agricultura a Brasil, i clar, allà les hectàrees són infinites. I bueno, vam estar fent formació a les diferents empreses que diguéssim que compren el nostre producte i que estan volant allà, i bé, aquesta és la manera que tenim nosaltres de despegar. Vale. Per sort el despegue amb aquest sistema, que és un sistema tipus bungee, amb un sistema que és una goma, permet a l'avió agafar molta velocitat. Llavors, quan arriba el moment d'engegar el motor, que és quan ell ja detecta que té unes velocitats i unes acceleracions, ja té molta velocitat. Llavors, és molt poc probable que no aconsegueixi despegar. No? Ho comento perquè en el passat, per exemple, havíem intentat fer-ho amb una catapulta, segurament heu vist en algun cas, no tinc cap vídeo aquí, i era molt més difícil aconseguir aquesta velocitat. No? Per exemple, aquest, quan despega, aquest no era el que volia ensenyar, quan despegues així i quan a terra, doncs el que comentava. Un paracaigudes. Un paracaigudes,
i a terra. Evidentment, depèn del vent i depèn del moment i tal, en aquest cas és un aterratge bastant suau, però clar, a vegades hi ha vent, t'embalaig una mica i clar, sofreix un impacte que més enllà del cost de la reparació és el problema de que tu, ja que estàs en aquell moment, en aquell lloc, no puguis volar i hagis de tornar al cap d'uns dies. Llavors, clar, això no interessa, doncs, evidentment és una pèrdua de diners, no? Va, vaig tenir la sort de poder anar a Suïssa, a Zúric, i hi ha una empresa que tenen un dels drons que he ensenyat abans, el que era taronja. Aquest té només dos motors a la part superior i tota l'ala penja. Llavors, amb aquests dos motors despega, s'orienta, comença el vol en format avió, i quan aterra doncs, es torna a posar vertical i aterra. Vaig enganxar un dia que havia nevat, eh? Aquí veiem que està girant ja les hèlics, no sé si es veu una mica petit. L'aire puja fins a 30 metres, o 40. I de cop comença la missió. I ara ja veiem que està volant, com un avió normal. Fa uns giros, dos o tres giros, per arribar a l'altura de missió, i llavors ja començaria una missió programada. Evidentment, no ho he comentat, però tots aquests moviments, tot això és completament autònom. Diguéssim, tu pitxes un play i ell executa el que ja té preprogramat. Vale? Llavors, a l'aterratge, doncs, algo similar. És a dir, ve volant i de cop es posa vertical i es frena. I el mateix, més o menys una altura de 40 metres i pot fer l'aterratge en format multirotor, no? Doncs clar, això és molt interessant. Aquí, per exemple, per fer-ho amb el nostre avió no tindria cap problema, doncs perquè tenim molt d'espai, perquè... Bé, per això no hi hauria cap problema. Però molts dels nostres clients els interessa, per exemple, volar oliveres, i clar, hòstia, quan si cau l'avió amb el paracaigudes i fot un hòstia contra l'arbre, doncs l'avió es danya, no? Llavors és aconseguir poder això, no? En un punt precís, el mateix punt que ha despegat, ell a terra. Vale? I bé, entenc que així el concepte, diguéssim, queda bastant clar. Vale, ja el tenim. Doncs el que hem vist és aquest. Vale? Bueno, els altres, un funcionament similar. Vale? Bé, aquí una mica l'evolució de la indústria civil dels drons, no? Que diguéssim, va començar entre 2000 i 2005, es va començar diguéssim, a moure. I com va començar? Que és quan vam entrar... Bueno, nosaltres vam entrar just al final d'això. Va començar amb molts prototips, és a dir, la gent es muntava prototips, es muntava, doncs, bueno, coses i intentava doncs, fer els primers serveis principalment al món dels audiovisuals. Això va anar augmentant, aquí entre 2010 i ara, que aquests prototips es van començar a avançar i es començava ja a consolidar, ja els primers drons consolidats. Per exemple, la marca DJI, segurament molts l'haureu vist, que tenen com a principal dron el Phantom aquell, que és un de blanc, que és així petitó, bueno, no sé si l'heu vist o no. Doncs ja són productes bastant molt fiables, productes molt madurs, amb unes tècniques de producció doncs, bastant avançades. Llavors, s'està aconseguint arribar a aquest punt, no? Llavors, des d'ara al 2020, què més? Doncs aquests productes han de ser completament madurs, han de ser molt robustos. Un problema molt gran que hi ha hagut és el tema de la robustesa, no?, dels drons. Els drons no acabaven de ser suficientment fiables i precisament per això la regulació també els capa a volar sempre en zones allunyades, perquè, bueno, doncs, tasses d'incidentabilitat molt elevades. De fet, nosaltres hi ha hagut moltes, bueno, hem tingut molt contacte amb moltes empreses de fabricació de drons, i clar, això no és com el món de l'aeronàutica, diguéssim, ja típica, que tu vas i preguntes, no, és que quina taxa de fallos tens, no? Aquesta és la nostra primera pregunta. I sempre, és a dir, no he trobat cap altra resposta que és, no, tu tranquil, que el nostre dron no falla. Desgraciadament, portem ja molt de temps volant, i seria també mentida dir que no han tingut molts de problemes. Llavors, dic, clar, jo això no m'ho puc creure. Llavors, no hi ha encara actors al mercat prou madurs, no?, que et poden oferir doncs, un producte que ells el coneixen realment. Són productes que acaben de treure i, evidentment, l'han d'intentar vendre, no? I així és com està funcionant. Llavors, aquest tema de tenir drons madurs i drons robustos és el que segur, tant per normativa com per necessitat, en els propers anys s'ha doncs, d'anar donant.
Entrant al món de la llarga distància, l'autonomia, també és una assignatura pendent. Actualment la regulació també ho limita, ja aconseguim volar doncs, a 2 km, 3 km, però clar, evidentment l'objectiu és tu poder estar a casa teu, tenir un terrat amb un dron i jo què sé, enviar-lo a volar lluny, anem a dir lluny, imaginant fins on és lluny. Llavors s'han de millorar els temes de comunicació, en lloc de comunicacions directes, treballar en comunicacions per satèl·lit. Hi ha tot un món en el qual s'està treballant, però el mateix, això ha d'anar acompanyat d'un marc legal, no? Per això hi ha aquest paral·lelisme aquí. I finalment, a partir del futur, o diguéssim una visió del futur, seria el tema de, sobretot, drones commodity, no? És a dir, que els drones formin part de la nostra societat, evidentment és un futur, no és a partir de 2020, és un futur que ja veurem, però que la integració dels drons en el món de les persones, en el món del dia a dia, doncs sigui una integració segura, sigui una integració acceptada, sigui una integració fins i tot lògica, no? Podríem dir. Llavors tot això és un treball que, sobretot de la mà de la regulació, ha d'anar avançant. Paral·lelament, al marc legal, quan nosaltres vam entrar en un període d'alegalitat, no? Llavors, tots ens excusàvem que podíem volar, però si l'empresa per què tu li estàs venent el servei deia, però això és legal, i deies, no, estem en una situació alegal. De fet, això es va fer servir moltíssim, fins que hi ha aquest punt, no? Per això hi ha aquesta caiguda aquí, que va ser la nostra por, realment vam patir, en el sentit que vam prohibir, explícitament es va dir, els drons, l'ús de drons està completament prohibit. Llavors, clar, nosaltres estàvem, no sé si portàvem any i mig o dos, havíem començat a tenir els nostres primers treballs audiovisuals, i teníem un contracte amb Turisme Barcelona que, bueno, doncs teníem ja, bueno, les nostres primeres coses, no? Una felicitat allò que dir, i hòstia, ara de cop et diuen, no pots seguir volant, està completament prohibit. Vam complir, podríem no haver-ho fet, hi va haver gent que no ho va fer, vam complir, no ens la volíem jugar, érem joves, teníem suport de les famílies, llavors, bueno, el nostre risc era relatiu en aquell moment, llavors vam acceptar la situació, ens vam posar a treballar directament amb l'Agència Estatal de Seguretat Aèria, que va fer uns grups de treball per formar i per fer tota la regulació, i per sort, en aproximadament 2 mesos, va sortir un primer marc legislatiu. Era molt limitat, i de fet encara ho és bastant, perquè d'una forma super resumida només permetia volar lluny de les ciutats, lluny de les persones i en línia de vista. Va? Si tu te'n volies anar a més de 500 metres, ja no podies. Bé, com que nosaltres ja estàvem entrant al món de l'agricultura i diguéssim que els camps normalment estan en aquestes situacions, bé, doncs diguéssim que tampoc ens va perjudicar d'una forma excessiva. Evidentment, el contracte amb Turisme de Barcelona aquell es va perdre. L'any passat va sortir un marc legislatiu ampliat, que ara després intentaré explicar més o menys dinàmic, perquè si no es fa molt avorrit. I després, a partir del 2020, Europa té un marc legal doncs, per unificar totes les lleis, perquè ara mateix Espanya té les seves lleis, Anglaterra té les seves lleis, França té les seves lleis, i jo no puc anar a volar a França. I quasi puc, però hauria de complir la regulació a França, hauria de treure el títol de pilot a França, m'hauria de demanar els permisos per poder volar a França, hauria de registrar el dron per volar a França, molts impediments. No? Llavors, Europa vol intentar unificar tot això i s'està treballant també amb uns grups de treball per a futur el tema de, també s'anomena USPACE, que és la uniformitat global, és a dir, és aconseguir que totes les aeronaus puguin treballar o podem conviure en un espai aeri doncs, bueno, d'una manera, evidentment, totalment segura. A quina alçada us permeten volar? Ara mateix, 120 metres. És l'alçada màxima. I és comú a quasi tot el món. I, evidentment, hi ha alguns països que no està tan regulat, però quasi tot el món han agafat aquest estàndard. Però, igualment, a 120 metres, no està, és a dir, tu voles a 120 metres, però pots no estar tranquil encara que estiguis complint amb tot, perquè al final nosaltres no hi perdem res si passa alguna cosa. És a dir, si ve un helicòpter, nosaltres no hi perdem res. Perdrem el valor del dron. Punto. Però clar, l'helicòpter té molt més a perdre. Quantes vegades hi ha helicòpters volant per sota 120 metres? Moltíssimes. Moltíssimes. Llavors, nosaltres tenim alguns procediments que no tecnologia encara,
per evitar aquestes situacions, però clar, no és una cosa que encara que nosaltres ara mateix estiguem totalment tranquils de que mai passarà res. Perquè clar, si un dia ve un helicòpter volant a 60 metres i col·lisiona, pam, i l'helicòpter no li passa res, per sort, aconsegueix d'allò, però bueno, ja està, ja hi ha merder, no, però no li passa res, va, anem a dir que no li passa res. De qui és la culpa? Nosaltres estem volant fora de poblat, estem volant fins i tot, si vols, amb línia de vista. És una situació que es podria arribar a donar. Llavors, evidentment, per això és necessari, doncs, la maduresa tecnològica, és a dir, les tecnologies que hi ha ara, avançar-les i assentar-les, tot el tema legal, que no només ens inclogui nosaltres, és a dir, que no hi hagi la regulació dels drons allà que diéssim en un núvol. No, no, que es tracti la regulació dels drons dins la regulació aeronàutica, que és com ha de ser. És a dir, que tant, que deixi clar, si hi ha un dron volant a 120 metres, quins han de ser els procediments, com ho pot fer per evitar la col·lisió amb un altre tipus d'aeronau, no? I de marcar, perquè el tema marcat és el que comentava abans. Ara s'està començant a veure la realitat del món dels drons, que hi ha empreses que ho van demanar ja fa temps i realment els interessa i els comença a ser útil, hi ha altres empreses que evidentment va ser el postureo del moment i que ni els hi sortia a compte, ni els hi és útil, ni cap d'aquestes històries. Bé, bueno, això era un projecte que teníem, això no em feu cas, però una mica dibuixa sobretot el quant de competitiu acaba per ser un dron en el món de la teledetecció, en el món dels mapejats aeris, no? Això és la precisió de la imatge i això és el cost. Llavors, clar, el dron ens aporta més precisió tant en aviació general com tema de satèl·lits i a més és molt més barat que el tema d'aviació, però sí que no és més barat que el tema satèl·lits, no? Llavors, per això després us explicaré una mica com nosaltres per tema d'agricultura estem utilitzant informació dels satèl·lits i informació del dron. Vale? Per això ho veurem, bueno, uns diàpols més endavant. Bueno, i aquí explica una mica el mateix, no? No fa cas, però com primer hi han hagut els satèl·lits, com ara s'han integrat els drons i com la utilització de dades tant de satèl·lit com de dron aporta a aconseguir una informació més global, una informació molt més precisa, perquè el satèl·lit o el nanosatèl·lit inclús passa cada 5 dies, per tant tu pots tenir unes imatges repetitives d'aquella zona cada 5 dies, però un dron ara mateix no pots anar volant un lloc cada 5 dies. Bueno, sí, si només fos un lloc sí, però si tu tens molts llocs on anar, cada 5 dies no pots estar volant aquests llocs, no? Llavors, si combines la informació d'una amb la informació de l'altra, doncs aconsegueix una informació molt més precisa, perquè pots volar el dron, per exemple, un cop al mes i cada 5 dies combinar amb les imatges de com va evolucionar, per exemple, un cultiu. Llavors tu uneixes les dues coses i aconsegueixes una informació molt més precisa. Bueno, i aquí és una mica que es parla de l'evolució de la indústria 4.0, el món dels drons. Bé, creiem que estem també davant d'una revolució en el qual al final tota aquesta indústria, intel·ligent s'està ficant dins la vida, dins del nostre dia a dia, malgrat moltes persones siguin reticents i malgrat moltes vegades siguin rebutjades durant un temps, al final també hi ha un període d'acceptació i sobretot també de regulació, no? Aquest que dèiem que seria el demà, en realitat ja estem veient que és l'avui, que és la realitat d'avui en dia. I aquí també no entrem molt en detall, però el dron és una eina de tot un flux de treball. Perquè al final el dron funciona per capturar una informació, però no funciona per res més, és a dir, vola i captura una informació. Però si tu aquella informació no la tractes, aquella informació no la combines amb altra informació, doncs moltes vegades acaba passant una informació totalment inútil, no? Una informació, podríem posar el cas de l'allat a l'estany i tirar una imatge, sí, la informació és la imatge i segurament ja està. Però fins i tot segurament un fotògraf em dirà: no, és que aquesta imatge doncs s'ha de retocar o s'ha de fer alguna història, no? Perquè si no, no és una imatge prou guai. Ara el tema regulació. Veiem si no es fa gaire pesat. La regulació espanyola principalment té tres punts que són limitacions o pors, no? Primer és la introducció del dron a l'espai aeri. Com fem perquè el dron, allà on hi ha els helicòpters, on hi ha les avionetes, on hi ha, bueno, avions una mica més grans o l'aviació comercial, com ho fem perquè tot s'integri i estiguem tots tranquils i estiguem tots segurs?
tant jo, que sóc l'últim mono aquí, que volo això petit, com el que té doncs, un jet privat i que evidentment no vol que un dron li posi en perill res, no? Evidentment. Llavors una mica és això, la separació de l'espai aeri, amb tema nivells de vol, etcètera, etcètera, com es gestionen les zones pròximes als aeroports, que ja s'estan donant les primeres solucions, i aquest punt també és un punt bastant clau, no? És com es comuniquen les aeronaus entre elles. Clar, nosaltres podríem equipar el dron de sistemes, que ara després també ho comentarem una mica, perquè es puguin comunicar amb les altres aeronaus. De fet, ara la nova regulació ja contempla el que la persona al mando d'un dron ha de tenir, en algunes condicions, ha de tenir una ràdio aeronàutica doncs, per poder-se comunicar doncs, amb el de l'helicòpter o en el cas que fos amb una torre de control. Vale? Llavors, és completament necessari que jo, si estic volant el dron i veig que per allà apareix un helicòpter, evidentment, aplicar els procediments d'emergència que jo tingui, però poder-me comunicar amb l'helicòpter o poder avisar l'helicòpter que allà hi ha un dron. No? Llavors, és una necessitat real, una necessitat que ja s'està treballant i que en el proper any, dos anys, estarà molt al dia equipat amb nova tecnologia. Nivells de fiabilitat. El que comentava abans, els temps entre fallades. No? Quina és la definició de... Bueno, és el concepte que es fa servir. Temps entre fallades. És el temps total dividit per el número total d'incidències. Actualment hi ha moltíssima poca gent en el món dels drons que tingui això real, això treballat, això estudiat. Gràcies a segurament la nostra visió al principi, nosaltres des del principi tenim una eina que ens permet registrar tots els vols. Nosaltres tots els vols que hem fet des de, no diria des de l'inici, però no seria real, però des de quasi el principi, estan registrats. I aquesta informació la tenim baixada a gràfiques, a informació que no només sabem els temps entre fallos, sabem en quines condicions ens han fallat més els drons, bueno, és a dir, tenim molts estudis gràcies a aquesta informació. Llavors hi ha molta gent que no li dona importància, que pot fer quaderns de vol a vegades doncs, a mà i que els té arxivats, però al final aquesta informació, si no la pots juntar, si no la pots treballar, doncs no, acaba per no ser gaire interessant. En el meu ordinador teniu unes gràfiques, però aquí no les tinc, si jo després les puc posar també. I espais d'operació molt limitats, no? És... Com que els nivells de fiabilitat no són elevats, doncs et diuen, vale, és a dir, el dron pot caure. On pot caure el dron? Doncs vés-te a volar al camp del costat, però no volis a mig de la ciutat, perquè si cau segur que faràs mal a algú. Totalment lògic, i és evident que els nivells de fiabilitat han d'augmentar per poder complir, per poder entrar en aquestes zones. I finalment, tema de capacitats tècniques. També seria segurament mentida dir que la tecnologia aquesta no existeix, perquè tot el món militar doncs, ja ha mostrat una línia, però una tecnologia a l'abast de la realitat, a l'abast de, no d'un milió d'euros, a l'abast dels euros que valen aquestes màquines. Llavors, sistemes de detecten avoid, no? Detecten avoid és detectar una altra aeronau, per exemple, i saber-la evitar. De fet, ara hi ha drons que ja estan començant a fer coses similars. Aquests de DJI, per exemple, si tu t'acostes contra una paret, ell té una, com una càmera que diguéssim a davant i diu que estàs a menys d'un metre i mig d'aquesta paret i no et deixa avançar més. Llavors, sistemes d'aquest estil s'han d'anar treballant, han d'anar avançant perquè permetin tenir un dron volant, diguéssim, entre cometes, a qualsevol lloc d'una manera també molt segura. Llavors, en quant a la regulació, dins la imatge que hem vist abans, el marc legislatiu aquest que hem dit que estava ampliat, data de, això que comento, fa un any, el 15 de desembre de 2017. Obre nous escenaris que abans no eren possibles, que és, aquesta definició és volar més enllà de línia de vista. Això vol dir volar més enllà de 500 metres, normalment estem parlant de distàncies de 2 quilòmetres, 3 quilòmetres. Vale? Per drons de més de 2 quilos. El primer escenari ho permetia només per drons de menys de 2 quilos, ara aquí ja ho permetria per drons de més de 2 quilos. Problema, que ho permet en base a unes condicions, unes restriccions tècniques, que comentàvem abans, que moltes vegades o no estan preparades encara per ser implementades amb aquest tipus d'aeronaus, o tampoc està clara quina... No hi ha encara uns sistemes homologats que, per tant, AESA, que és l'entitat aeronàutica, ens aprovi, no?
El tema de vol dins d'espais aeris controlats, això també s'obre unes possibilitats, evidentment amb unes limitacions, i vols en zones poblades o aglomeracions de persones, ara també es podria fer. Té unes limitacions, has de trucar a la policia, has d'igualment mantenir unes distàncies, hi han d'haver, has de coordinar una zona, hi han d'haver uns protocols, però anem a dir que no és impossible, que és factible. ¿Vale? I finalment, la definició del projecte Corus, que és un projecte en el qual nosaltres estem treballant, és l'entitat o el grup encarregat de treballar amb el tema del USPES, Unió a Europa de totes les aeronaus i una definició completa de tot això. Nosaltres aquí principalment el que portem és la nostra visió des del punt de vista operatiu. És a dir, hi ha gent doncs, de l'entitat més legislativa aeronàutica d'Europa, hi ha gent doncs, fabricants d'aeronaus i nosaltres més com la part d'operació, coneixedors de l'operativa. Vale? I crec que explicaré aquesta diapositiva una mica i les altres crec que els passem una mica d'allò perquè la regulació és bastant dura. En zones no poblades, aviam, nosaltres fins, en zones no poblades, fins a 500 metres, sempre i quan tinguem drons de menys de 25 quilos, podem volar tinguent uns permisos, diguéssim, relativament bàsics i un carnet de pilot, això està clar. Si volem volar més enllà de 500 metres, doncs ja necessitem demanar un NOTA, que és un permís especial que hem demanat per, com una reserva d'aquell espai aeri, si és de menys de 2 quilos. En el cas que vulguem volar més enllà de... Bueno, no sé, t'ho dic d'allò. Més enllà de línia de vista, amb drons de més de 2 quilos, doncs hem d'estar equipats amb sistemes de detecte en avió. Això que comentàvem abans, que permetria doncs, detectar una altra aeronau i esquivar-la de manera autònoma. Vale? Tenim la possibilitat de volar en zones urbanes, vale? Bueno, és molt limitat i necessitem permisos especials, no podem tenir un dron de més de 10 quilos. Vale? I també ens demana una distància a la primera casa o al primer edifici de més de 100 metres. Llavors què vol dir això? Que podríem volar dins un parc, però clar, necessitem 100 metres, 100 metres són 100 metres. Vale? O sigui, es pot, sí, però bé, no és diguéssim que pots volar a qualsevol lloc. I a l'espai aeri controlat, si tenim un sistema de detecte navoi i un transponder modo S, el transponder modo S és aquest identificador de l'aeronau que per radar, la torre de control o altres aeronaus poden saber que a quina altura està volant, a quina velocitat està volant, on està aquell dron i en quines condicions està. Vale? Una mica així de forma genèrica. I després hi ha una sèrie de zones, zones prohibides, zones restringides, zones perilloses, restringides al vol fotogràfic i zones CEPA, que són les de protecció d'aus. Llavors, totes aquestes zones, diguéssim que el seu vol està permès, però has de demanar permís, depèn de quines zones, has de demanar permís al responsable de la zona, per exemple, zona CEPA, majoritàriament són parcs naturals, etc. Doncs demanes permís al parc natural i depèn de, moltes vegades de l'època de l'any, evidentment si hi ha naus, si no hi ha naus, si, bueno, com ells ho interpreten, doncs et donarien aquest permís o no, no? I n'hi ha d'altres, com les zones restringides, que igual que aquí doncs has d'emetre un NOTAM i dir que tu estaràs volant en aquella zona i te l'han d'aprovar. Vale? Una mica aquesta seria la visió genèrica de la regulació. Llavors, hi ha algunes imatges més, hi ha algunes condicions més que no sé si són del tot interessants d'explicar, perquè una cosa que van afegir aquesta nova regulació és que si jo estic volant aquí, en una zona no poblada, jo estic volant aquí i jo tinc un radi màxim de 500 metres, el que dèiem, aquesta línia de vista. Però si jo tinc el meu amic aquí i jo puc parlar amb el meu amic, llavors aquest radi s'extén a el que el meu amic també tingui 500 metres, el que el meu amic vegi. Vale? Llavors, si jo estic volant l'aeronau aquí i el meu amic m'està dient que tot va bé, serien unes condicions de vol legals també. Vale? No obstant, no és un procediment molt utilitzat, almenys de moment, però sí que amb l'anterior regulació hi havia molta gent que deia
volguem fer una mica la trampa, doncs preguntava això, no? És a dir, ai, si tinc una altra persona allà i ens comunicarem per walkie-talkie, no sé què, no sé quantos, bueno, i en aquest cas ho van regular i van posar aquesta posició. Una cosa, una prova esportiva és zona poblada? La definició de zona poblada, jo no m'agrada entrar-hi molt, perquè diguéssim que el tema aquest no el domino massa. Hi ha zones poblades i aglomeracions de persones. Llavors, clar, a la zona esportiva hi haurà moltes zones que no siguin poblades. El seguiment d'una prova... Hi ha aglomeracions de persones. En molts punts sí, és a dir, la sortida. Jo, si demanes la meva opinió, tot i que m'està gravant i no mola molt, però... Això sempre ho pots tallar. Un cafè és interessant. No, però... Per exemple, gravacions de muntanya, gravacions així s'han fet, doncs que passa el primer, passa el segon, passa la gent, aquestes gravacions jo les faria, és a dir, no les interpreto com fora de la legalitat. Clar, però si tu el que estàs gravant és la sortida, graves la gent com passa per sota, crec que d'estil és més complicat. Una mica, suposo que pots buscar el diccionari, que jo no ho he fet perquè el tema legal no m'agrada massa, però què vol dir aglomeració de persones? No ho van buscar, no sé si vol dir 7, 8 o 10 persones. Llavors, si n'hi ha dos... Sí, el camp del Barça també filmen llavors amb drons. El camp del Barça van servir un cable. També un dron, vaig veure. Pot ser. No. Hi ha gent allà, no? Sí, no hauries de poder volar. Una pista d'esquí es va veure una vegada que queia un dron al mig de la pista, no? Sí, era un altre país. No en tenia per enllà. Sí, sí. No ho sé, és a dir, hi ha moltes coses, que hi ha situacions especials, inclús coses que, evidentment, jo he vist drons volar tot arreu. I normalment, si n'hi ha un, jo us diré que us apartéssim. No, és veritat, crec que no estem en les condicions de tenir un dron volant sobre el cap. Teniu de fer servir casco? Bueno, no, nosaltres moltes vegades sí que fem servir el tema dels EPIs, no? però perquè també ens els demanen per altres temes. No els considerem perillosos, a més nosaltres mai volem sobre nostre, però bueno, sí que coneixem aquest risc i crec que és una cosa a evitar. No? Bé, en zones no poblades, per volar més enllà de la línia de vista, doncs el que diem, si el dron pesa menys de 2 quilos, és bastant més fàcil. Vull dir, l'avionet aquest que havíem vist aquí dalt, que era petit, que pesa 1,5 quilos, doncs allà no tindries massa problemes. Evidentment, has de notificar-ho, has de fer un registre a internet i informar a l'Agència Estatal de Seguretat Aèria que tu estaràs volant allà aquell dia i aquella hora, però no t'haurien de posar massa problemes. Per volar amb un dron de menys de 25 quilos, però més de 2 quilos, sí que necessitem ja aquest sistema de detecta neboi, que a més la regulació especifica que és una cosa aprovada per OACI. ¿Vale? OACI és l'Organització d'Aviació Civil Internacional. I és clar, si tu poses que una cosa ha de ser aprovada per OACI, però OACI no té aquesta definició, llavors, clar, permet fer una cosa que no és factible. Llavors, diguéssim que la regulació ha posat una opció que fins que això d'aquí no es solucioni, en realitat no és viable fer aquest tipus d'operatives. Vale? Bueno, aquí és el que dèiem de les zones urbanes. Has de seguir mantenint una distància de 100 metres. Jo, el principal avantatge que veig aquí és que ho comencen a permetre, que seria possible volar en algun parc, però que encara hi ha moltes limitacions que fan que, evidentment, aquesta operativa sigui bastant complicada. I en espai aeri controlat, tu hi podries volar, et demanen tot això d'aquí, un estudi aeronàutic de seguretat, el pilot que tingui una ràdio per poder parlar amb torre de control, que tinguis aquest transponder modo S, que és això que va a l'aeronau i que, per tant, amb el radar saben que allà hi ha una aeronau que està volant i que està fent alguna història. El sistema aquest detecta neboi, que és això que en cas de trobar-se una aeronau doncs la sabria esquivar d'una forma òptima i funcional. I coordinar-te amb l'aeroport, que l'aeroport sàpiga que tu estàs volant allà aquell dia, aquella hora, i que a ell li sembla bé, no? És factible, sí, però tenim dos punts, principalment el tema del transponder i el tema del detecta neboi, que avui en dia és complicat. Vale? Transponder Modo S, estan sortint algunes coses, però clar,
pensar que els transponders dels avions, clar, veníem de caixes de 10 quilos, no? El meu pobre avió aquest pesa, el dron aquest pesa 4 quilos, llavors no funciona, no? Llavors, diguéssim que en aquest sentit també s'està treballant molt i ja s'està començant a aconseguir algunes primeres coses, però clar, una tecnologia per l'àmbit civil que nosaltres estem treballant encara una mica lluny, no? I finalment una altra opció que es va obrir és el tema del vol nocturn. No es permetia en l'anterior regulació vol nocturn, però ara sí. És a dir, tens que tenir un sistema de llums i fer un estudi aeronàutic de seguretat. Complir les demés condicions i tu podries fer un vol de nit, no? Que abans doncs això no era possible. Tot i que els drons moltes vegades veuen millor de nit que de dia, però bueno, això és una altra història. I finalment, l'altre, que molta gent amb l'anterior regulació feia la... Aviam qui fa la trampa, no? Que és amb un vehicle en moviment. Clar, la gent abans li deia, no pots anar més enllà a línia vista. Diu, vale, tranquil, sí. Posava dins un cotxe, vinga, anaven avançant i ja anaven seguint. Pues això ho han acceptat. És a dir, ja han dit que pots tenir un vehicle en moviment i crec que hi ha alguna restricció que no conec. Bueno, és principalment això, complir una distància que no sigui més enllà de la línia de vista. Per tant, sí que accepten aquest tipus de condicions. Vale, hem acabat la regulació. Per tant, tenim una introducció, tenim una regulació que ens limita, però que alhora t'explica el que pots fer, i arribem al punt de drons, no? Aquí, drons i característiques, principalment, us explicaré els drons que tenim nosaltres a l'empresa, perquè són els que conec millor, però crec que donen una mica una visió general de les capacitats que hi ha al mercat. Aquests són els nostres multirotors que utilitzem per agricultura. Aquest és el que teníem antigament, que principalment és un dron de la marca també DJI, un dels primers que va treure, i aquest és un que vam treballar conjuntament amb una empresa aquí espanyola. ¿Vale? Clar, quin avanç hem fet del dron que teníem el 2016 amb el dron que tenim ara el 2018? Principalment aquest punt, el tema de l'autonomia. Clar, passem d'un dron que es podia volar 20 minuts a un dron que es pot volar 40 minuts. Clar, això per fer temes mapejats i tal, és un punt molt interessant. ¿Vale? A més, és un dron molt més lleuger, de fet, és aquest d'aquí. ¿Vale? És molt més lleuger, és plegable, el pots portar en una caixa que cap al cotxe. Molt més còmode l'operativa que no pas aquest. Aquest ara mateix, desgraciadament, no us ho puc ensenyar, però diguéssim que quan obriria els braços seria una mica d'aquest tamany, li has de plegar els braços, pesa 7 o 8 quilos, és molt més engorrós d'utilitzar. ¿Vale? I llavors també la fiabilitat. Estem parlant d'un dron que cada 50 hores doncs, teníem algun tipus d'incidència, amb aquest ja estem parlant de 150 hores, per tant és molt més fiable en aquest sentit. Estàs bé, mama? Sí. No, podeu sortir de peu. Adéu, adéu. Adéu, iaia. Adéu, adéu. Aquí estem en família, ho pots dir tranquil·la que marxes. I després els dos sistemes d'ala fixa que tenim nosaltres per, també per temes d'agricultura. Agricultura, diguéssim, fem fotos ortogonals al camp, no? Amb unes càmeres multiespectrals, doncs tenim aquests dos avions. Aquest avió és el que tenim aquí a Espanya, que tots ja sabreu per què, ja més o menys s'intueix, perquè pesa menys de 2 quilos, per tant tenim la possibilitat de volar més lluny. I aquest és el que estem utilitzant a Sud-amèrica, doncs perquè allà la regulació dels 2 quilos no existeix, i per tant tenim molta més autonomia. Clar, aquí volem 80 minuts i aquí en volem 50. Doncs clar, ens interessa volar quan més millor. Vale? També us fixareu en una cosa, com estem comptant la fiabilitat dels avions. Vale? Si miràvem els multirotors, aquí parlem d'hores. Vale? Canvia els avions, no parlem d'hores, parlem de vols. Perquè cada despegue, l'aïllament, i cada aterratge és molt més sever, molt més dur per l'avió, que no pas el rato que està volant a l'aire, perquè allà l'aire normalment es sent còmode, es sent tranquil, no té molt de desgast. Vale? Llavors aquesta manera de comptar doncs, té molt de sentit. I finalment, aquests són els drons que utilitzem en inspeccions. Aquest no el tenim, vale? Però és una també de DJI, la marca comercial. Tenim aquest i aquest d'aquí. Són drons tipus multirotor, que ens permeten el vol a punt fix,
Clar, si hem d'anar inspeccionar una línia elèctrica, clar, has d'estar un rato allà parat. Per tant, això amb un avió no ens veiem capaços de fer-ho i per això estem treballant principalment en multirotor. ¿Vale? Veureu que els tres porten una càmera visual i una càmera tèrmica, no? Tots tres. Amb això què fem? Pues fem una inspecció amb molt de zoom a cada un dels aïlladors, per exemple, que veiem temes de corrosió, si hi ha algun cargol que està descargolat, etc. I el tema tèrmic doncs, ens permet veure punts calents. Clar, si hi ha algun punt calent és que aquella connexió doncs, que falla, no? Que aquella connexió no funciona correctament. Nosaltres els primers anys teníem aquest d'aquí, que veureu que té una fiabilitat, aquí no l'he posat, però una fiabilitat aproximadament estem parlant de 120-130 hores de vol, i ara durant aquest any vam adquirir aquest nou dron, que és de la marca DJI, torno a insistir, molt més fiable, és a dir, durant tot l'any hem volat 3, hem fet més de, quasi 1.000 vols, i no hem tingut cap incidència durant el vol. Llavors, el que us deia, no? És a dir, un producte de l'any 2010-2011 i un producte de l'any 2016, doncs clar, aquesta maduresa, aquesta seguretat, aquesta fiabilitat, l'assignatura pendent, ja s'està donant, no? S'està complint en aquest sentit. Bueno, i aquí hi ha els preus, que sempre és una cosa que la gent pregunta, perquè la gent és molt curiosa en aquest sentit. Segur que hi havia algú que tenia la pregunta a punt, però bueno, si no cal. No és el preu... Perdona, el que està clar és que per res no el comprarem pas. Bueno, perquè no hi ha gent amb poder, però... Almenys no el comprarem pas. No, hi ha coses molt més econòmiques. Aviam, aquest preu d'aquí no és el preu del dron sol. Vull dir, aquest dron sol, per exemple, sense la càmera, val 6.000 euros. Però clar, estem parlant del dron amb un kit de bateries, amb les seves càmeres, vale? tot el kit estaríem parlant aquí. Doncs les primeres unitats que teníem són uns 15.000, aquest estaria sobre els 30, i aquest ja és també una tecnologia una mica més avançada, i estem parlant ja de 35.000 euros. Vale? Llavors estem parlant d'aquests números. Bueno, i aquests són el tipus de sensòrica que estem utilitzant per temes d'inspecció industrial, que bueno, aquest i aquest seria una mica el mateix, una càmera que filma i que té molt de zoom, i una càmera tèrmica. I això d'aquí seria el famós i anomenat LIDAR, que alguns potser haureu sentit a parlar. És un làser, vale, que principalment l'utilitzem per les línies elèctriques, que va sobrevolant la línia elèctrica, va escombrant amb el làser i va medint distàncies. Llavors et queda com un món virtual, en ple de punts, que es veuen tots els cables, llavors pots medir distàncies de forma molt precisa. Vale? Això és una cosa molt interessant per les elèctriques, perquè han de complir unes distàncies mínimes entre els cables i la vegetació, per exemple, o unes distàncies mínimes entre cable, o poden calcular en moments, per exemple, durant l'estiu o l'hivern, el que penja el cable, ¿vale? Perquè clar, quan es dilata o quan es contrau, doncs evidentment això és una diferència abismal. O quan bufa vent, si això està més a prop o està més lluny. ¿Vale? Són tot aquest tipus d'informació que realment és molt interessant per l'elèctrica, per la que fa el manteniment. Llavors, hem vist els drons, hem vist la regulació i anem a veure les aplicacions. ¿Vale? Aplicacions... Ai. Principalment explicaré una mica això d'aquí. Temes d'agricultura, temes d'indústria, una mica el món de la geomàtica, de la topografia. I aquí amb innovació, més que innovació, també parlarem del que us he comentat abans. Aquesta fundació que nosaltres hem creat i aquests nous projectes que al final el que permet és dir, hòstia, és que els drons poden servir per moltes coses també útils, productives, perquè tots hem de viure alguna cosa i també per coses doncs, realment en aquest caràcter humanitari. No? Nosaltres quan parlem de la indústria de l'agricultura, parlem que som o volem ser els doctors del camp. No? I fem una analogia, una comparació, que és aquesta aquí, no me la vaig inventar jo, però crec que està prou bé. Tu quan vas al metge, doncs fas això, una consulta mèdica, que parles amb el pacient, obtens les seves dades, quins antecedents té, el coneixes, no? Nosaltres el que fem és anem amb l'agricultor i agafem les dades dels seus cultius, els antecedents d'aquest cultiu, si ja ha sofert algunes plagues, per exemple, aquest tipus d'informació. Vale? Un cop ja coneixem l'agricultor, o el doctor coneix el pacient,
hòstia, necessitem alguna altra eina per veure què li està passant, no? Tant en el camp com en aquesta persona. Bé, nosaltres fèiem la comparativa doncs, amb una màquina de rajos X, bé, si hi ha algun metge que no... de rajos X o analítiques de sang, bé, les eines que tenen els metges doncs, per aconseguir una informació addicional. Nosaltres què fem? Doncs, volem un dron amb aquest sensor espacial, que principalment és una cabra multiespectral, agafem informació al camp, per exemple, agafem grups de fulles i les analitzem en laboratori, fem una sèrie d'actuacions que ens permeten conèixer molt més bé aquest camp. No? Llavors, tota aquesta informació, aquí el que fa és s'obté la radiografia, bueno, s'obtenen els resultats, i en base a aquests resultats es pot elaborar un informe, no? Li diu, hosti, tu el que tens és quan? Tu no tens res, vale, perfecte. O tu el que tens és que tens un os trencat, perquè s'ha vist la radiografia. Per tant, hauríem de fer això, això i això, no? Doncs nosaltres fem el mateix. Ens surt un mapa de colors, i aquest mapa de colors diu, mira, aquí en aquesta zona vermella és perquè el rec que tens muntat doncs no s'està regant, per tant aquí no et creixerà res. Per tant, fes una modificació d'aquest rec perquè pugui regar en aquell punt també, etcètera, etcètera. Vale? Llavors, li donem un informe amb la recomanació de les actuacions per millorar la productivitat i la qualitat dels seus productes. Llavors, principalment aconseguim resultats amb un 90% de precisió, perquè el que també nosaltres fem és un tema molt interessant per bueno, la indústria de l'agricultura principalment, per, que és les estimacions de producció. Què és una estimació de producció? Nosaltres, un mes abans de fer la collita, doncs volem, hem volat altres vegades i tal, i diem, mira, tu al final, de, per exemple, soja, d'aquesta soja en podràs treure tants quilos. I li fem aquesta estimació. Llavors, clar, nosaltres li estem donant una intel·ligència de negoci al que té aquells camps de soja, que pot començar a negociar un mes abans sapiguent el que obtindrà o sapiguent el que nosaltres li diem que obtindrà. Llavors, clar, és una eina, és com una visió de futur que nosaltres li estem oferint. No? Quan aquí posem 90% és perquè, evidentment, al principi vam donar resultats del 70%, que, bueno, que eren els que eren, però ara estem donant resultats del 90% i, clar, l'agricultor està en un poder de negociació molt superior al que estaria sense aquesta informació. Aconsegueixen estalviar, doncs perquè no han de distribuir adob a tot arreu d'una manera... No, s'ha de distribuir més aquí, d'aquesta altra manera allà, un estalvi en aquest sentit. Per tant, augmentem la producció, fem anàlisi planta a planta, o sigui, tenim un algoritme que permet identificar totes les plantes, comptar totes les plantes i tractar-les de manera individual. També el mateix, plantes segons quin tipus de cultiu, i arbre a arbre, doncs, si parlem d'oliveres doncs, o de vinyes, etc. Aconseguim millorar la qualitat i bueno, aquest tema de la millora en l'eficiència en la logística i compra-venta és una mica el mateix que aquí, no? Amb aquesta estimació de la producció, clar, ell sap que aquest any nosaltres li diem que no li ha anat gaire bé i que només tindrà 900 quilos, per tant, intentarà vendre-la d'una manera sense, amb aquesta informació, no? Nosaltres el que fem és donem aquesta informació perquè l'agricultor la posi directament als seus tractors o la seva màquina, no sé com es diu en català perquè sempre em parla en castellà, el cotxe, com es diu, el recol·lector, no? Bueno, no ho sé. Exacte, així parla mig català, no? Doncs això, llavors nosaltres tenim un programa que, bueno, que es diu Liars, que ens permet veure les... I aquests punts que veieu de color groc, vale, són punts de parcel·les que s'estan volant. Llavors, quan tu voles una parcel·la, bueno, abans de volar una parcel·la, tu te'n vas i dius, jo què sé, estem aquí. Sí, per exemple. Vale, i diguéssim que això d'aquí doncs, és una parcel·la que tu vols volar, llavors el que has de fer és crear una nova parcel·la. Vale? Li posaríem un nom, el client ja selecciona un. És un programa vostre? O... Sí, és un programa nostre, sí. Jo què sé. Vale? I fas un dibuix a la parcel·la. Llavors, jo què sé, si la parcel·la, per exemple, fos tot això d'aquí, doncs tu la pintes, vale? Vale, intentes pintar una mica el millor possible que pots, i ja està. I se't crea la parcel·la aquesta. Vale? Llavors, un cop tens creada aquesta parcel·la, tu la pots anar a volar, i un cop la tens volada, la informació nosaltres també te la mostrem aquí. Llavors, en aquest cas,
aquesta parcel·la surto, perquè si no la guardaria encara li haria algú, i anem a buscar doncs, alguna parcel·la, la podem anar a Brasil o podem anar aquí a Espanya, que generalment són més petites, però... Vale, per exemple, aquí hi ha unes parcel·les que va volar algú en algun moment, nosaltres cliquem i tenim informació. Vale? Aquesta informació, tot el que veieu aquí, totes aquestes dates, és quan, quan és una rodona així, són vols de satèl·lit. I si surt un dibuix de, com un multirotor, són els vols que es fan amb drons. I perquè us en feu una idea, doncs, per exemple, estan volant aquesta parcel·la d'aquí. Allà les parcel·les, bueno, ja suposo que ho veieu una mica, són molt i molt més grans que aquí, això per començar. I si cliquem, doncs podem veure tota la informació. Vale? Llavors, les imatges de satèl·lit, algunes surten amb núvols i tal. Aquesta, per exemple, és una imatge de satèl·lit. Vale? Que és la de la setmana següent a quan hi vam estar nosaltres, que és aquesta imatge de dron. Clar, podeu veure la diferència, doncs, que a nivell resolució és bastant important, no? Per això nosaltres el que fem és anem registrant les imatges de satèl·lit de cada setmana, però les combinem en els resultats amb les imatges de dron. Llavors, no obtenim només imatges de dron així, diguéssim, en mode visual, sinó que tenim altres tipus d'informació, no? Que en aquest cas seria el vigor vegetatiu. Veieu que quasi tot surt de color vermell, perquè en aquest cas es tracta de... Bueno, el cultiu era superpetit, vale? Llavors quasi tot el que veu és terra, per tant el vigor de la planta no és molt poca cosa en aquest cas. Però una mica perquè us en pugueu fer una idea doncs, del que nosaltres presentem. Vale? Presentem això, presentem temes de nitrogen foliar... Llavors tota aquesta informació doncs, és una informació molt útil que l'agricultor doncs, utilitza i nosaltres de fet li donem recomanacions perquè pugui utilitzar en el seu dia a dia i en el seu treball. Vale? Ja que sóc aquí en el meu ordinador, aprofito també per ensenyar-vos el tema de... que tenim una cosa similar en tema de línies elèctriques. Vale? Quins són uns vols que nosaltres vam anar a fer, en aquest cas a Xile. Vale? Ens situem, som això a Sud-amèrica, vale? I aquí a Xile. Vam anar a fer uns vols, i aquests vols que vam estar fent, doncs, de cada un dels punts els classificàvem en tres colors, no? Verd, groc o vermell. I en els casos on el color, per exemple, és vermell, és que hi ha alguna anomalia important. I aquí pots clicar, te surt aquí l'anomalia, doncs bé, en aquest cas doncs, teníem moltes branques col·locades en aquest punt. Moltes vegades doncs, és algun niu en una situació compromesa, en aquest cas, per exemple. Ara mateix els nostres vols amb agricultura són automàtics i els fem volar més enllà de línia de vista, sobretot a Brasil, perquè bueno, la regulació és una mica més flexible en aquest sentit. I el que són els vols de línies elèctriques, com seria aquest cas, ara mateix el nostre procediment no és automàtic, sinó, evidentment, hi ha uns procediments, però normalment el pilot es col·loca entre dos i tres torres i des d'un punt a línia de vista en vola dos torres, tres torres i tal. Vale? Una mica aquest seria el resum. Si que és una assignatura pendent, doncs evidentment, jo sé, col·locar-te aquí i volar tota aquesta línia. És un treball, però clar, no tenim ara mateix ni autonomia, ni tenim uns procediments. Pensa que volar de manera automàtica a prop d'una línia elèctrica és molt perillós, perquè hi ha cables, t'hi has de costar bastant... Clar, volar automàtic a 120 metres és prou fàcil, però fer vols així una mica més específics és una mica més complicat. Sí, perquè les imatges són molt precises. Vull dir, sí, perquè bueno, una càmera amb molt de zoom, nosaltres estem a uns 20 metres de la torre normalment, fan bastant de zoom i clar, ens permet tenir aquest detall. I llavors, clar, aquest detall és el... es pot treballar bé. Sóc una bèstia. És una mica el que hem explicat, no? De quines coses fem amb agricultura, una mica l'anàlisi, les imatges que hem vist en el programa aquell, quins beneficis té, no? El que aconseguim aportar en termes de fertilitzants, aigua, etc. a l'agricultor, també l'augment de producció,
aconseguim que tot el camp li doni rendiment, no una zona més i l'altra menys. El que interessen són les imatges aquestes. Nosaltres aquestes imatges les posem a dins un còctel, el que comentava una mica abans, en el qual posem imatges, posem... Aquí heu vist en el vídeo... En el vídeo aquest, per exemple, es parla de les estimacions aquestes de producció. Això el que es fa és que dins les parcel·les es recullen alguns individus, s'agafa informació, es pesen, de 5 punts de tota la parcel·la, llavors aquesta informació es fa servir després per estimar una producció en base a tota la resta d'informació que tenim. Quan parles de nosaltres, això ho deu fer un geòleg o un enginyer agrònom, per exemple? Diguéssim que nosaltres sí que tenim enginyers agrònoms treballant amb nosaltres dins l'empresa, però l'operativa la treballem a través d'uns concessionaris, que diem, que són gent que ja treballa en el món d'agricultura, per exemple, venen tractors o així, i que volen tenir una línia de negoci més addicional, i el que fan és començar aquest món dels drons amb nosaltres, no? Llavors ells el que fan és fan el vol, i quan acaben el vol, doncs fan aquestes, van amb una balança, van a 5 punts del camp, i mesuren, doncs, per exemple, pes, no? Si és el que s'ha de mesurar. Llavors aquesta informació la introdueixen també dins el còctel d'informació, i això es permet, doncs, clar, si tu veus tot un mapa, i hem agafat 5 punts que els agafes en funció de les imatges que ja tens d'altres vols, t'agafes un punt on en teoria allà ha de ser una producció una mica baixa, un altre punt on els valors de vigor, per exemple, són més elevats, etc, etc. Llavors això pots calcular-ho i li pots dir a l'agricultor, mira, la nostra estimació és que, el que deia abans en pes, que més o menys en trauràs doncs, 1.000 quilos d'aquesta parcel·la. Diu, ah, vale, doncs amb aquesta informació l'agricultor pot negociar millor, etc, etc. Vale? No et puc explicar també molt en detall, a part que no ho conec, perquè evidentment jo sóc de la part dron, no de la part, diguéssim, d'algoritmes de machine learning, però per entendre una mica és això, és no només tenir la informació de les imatges, sinó amb la informació de les imatges, amb informació de camp, informació de pesar 4 o 5 punts, pots estimar la resta de la parcel·la. Per tant, clar, si tu anessis allà i pesessis tota la parcel·la, clar, sabries el resultat a l'instant, però clar, estaries arrencant tots els raïms i ja no s'acabaria. Nosaltres el que fem és agafar uns punts concrets, que nosaltres decidim en base als algoritmes, i aconseguim, doncs, calcular aquesta informació. Llavors, amb la informació que anem aconseguint any rere any, aquest algoritme es va tornar més precís i més intel·ligent, i no farà falta en el futur seguir nutrint tant tota aquesta infraestructura. Una mica és l'automatització de tot això. I després tenim el tema de la inspecció d'infraestructures, no? El mateix que fem amb agricultura, ho fem amb el tema d'inspecció d'infraestructures, que el que fem és nutrir tota una base de dades amb informació principalment de camp, no? Llavors, aquí és un mapa perquè ens en fem una idea que el dron pot ser una informació més en la qual podríem nutrir tot un sistema per tenir una informació molt útil. No? En aquest cas hem vist una mica el resultat que donava el dron, que eren aquelles imatges tan precises, etc. No hem vist informació d'imatges tèrmiques, no en tinc, però ens permet aconseguir tota aquesta informació. No? Llavors, una de les coses que nosaltres estem fent també és, no només fem temes d'inspecció, sinó que el que intentem, o el que a nosaltres ens agradaria en un futur, que l'elèctrica evidentment ja ha de veure valor, ara mateix ells tenen una regulació, per exemple, que és que cada 3 anys han d'inspeccionar tota la seva línia elèctrica, tota la seva infraestructura elèctrica. Llavors nosaltres trobem una tonteria inspeccionar cada 3 anys un lloc on segurament cada 3 anys no li cal, li caldria cada 6, i en canvi no inspeccionar cada any un lloc que és molt més crític, doncs perquè està a prop del mar, perquè té el tema de la sal i tal i qual, es fa molt més malbé,
que l'hauries d'inspeccionar cada any. Nosaltres, el mateix que fem amb el camp, que apliquem aquesta intel·ligència de les dades per predir el futur, creiem, o de fet ho estem començant a fer, però això diguéssim que hem fet algunes proves pilots, però no ha sigut prou recurrent encara, que podem estimar situacions, riscos, no? Per exemple, una de les coses que creiem que podem estimar amb el nostre model és estimacions, riscos d'incendi, és a dir, quines zones és més possible que hi hagi un incendi. Llavors, tenir aquesta capacitat realment és molt i molt valuós per l'elèctrica, perquè, clar, si hi ha un incendi i ells no han complert algun punt de la regulació, no han fet del manteniment alguna història, bueno, se'ls carreguen, no? Llavors, poder donar aquest tipus d'informació és molt útil. Nosaltres aquí no només nutrim de les imatges, no només nutrim de l'històric que la pròpia elèctrica ens dirà, que no, mira, és que en aquesta zona hi ha hagut 10 incendis al llarg de tot el temps. No només nutrim d'informació meteorològica dels últims 10 anys, sinó que nutrim també de la informació de les dades que nosaltres obtenim a camp, tant amb el dron, amb les imatges visuals, amb les imatges tèrmiques. No? Som tota la informació un altre cop. Ho barregem tot i tindríem una informació, doncs això, molt, molt valuosa. Ara mateix interessa relativament perquè una elèctrica fer el pas d'anticipar-se quan la regulació no li demana a vegades no és interessant, perquè clar, és gastar-se uns diners addicionals que sí, a futur pot ser molt interessant, però al final ella no pot canviar la regulació, perquè ella diu, no, a mi em diuen que ho he d'inspeccionar cada 3 anys tot i no em vinguis amb històries, no? Llavors, bueno, clar, realment és un camí, com amb agricultura hem hagut d'obrir, doncs amb el món elèctric, amb el món industrial, també volem obrir camins i obriments i fer entendre doncs, que treballar d'aquesta manera és evidentment molt més lògic que no pas treballar amb un... Cada 3 anys es fa tot i punt, vale? I evidentment molt més eficient. Nosaltres, la gran sort que tenim i que hem pogut fer és treballar durant un període d'aquests 3 anys per Unión Fenosa, vale? Bueno, ara Naturgy. Llavors això, evidentment per nosaltres és una sort perquè ens ha donat no només tota una experiència de 3 anys recurrentment treballar amb una de les elèctriques més grans d'Espanya, sinó que ja tenim 3 anys d'informació. I aquesta informació la tenim nosaltres, i aquesta informació l'hem treballat nosaltres. Per tant, realment, a Fenosa, sobre el paper, diguéssim, m'interessaria molt que nosaltres seguíssim treballant amb ells, perquè ja sabem on estan les línies, quines línies s'han fet malbé, quines torres han estat malament, i els hi podem començar a generar aquesta informació addicional. No? Yo creo que nos permite ser mucho más competitivos gracias a que podemos obtener la misma información que con otros medios tradicionales, pero a un menor coste, y sobre todo reducir también los plazos de ejecución de determinados trabajos y que mejora a la larga la seguridad de ese tipo de instalación. Fundamental tener estas tecnologías, se ha demostrado muy poco tiempo que son tecnologías maduras y que permiten evitar esos problemas. Puesto que las inspecciones tradicionales que se hacían con personal subido en las torres ya no tienen que trabajar allí, se elimina todo el riesgo asociado a los parados en altura. Además, supone que no es necesario hacer descargos en el no calía. Por ejemplo, las instalaciones de dispositivos de desorganización. Supongo que si no, malamente, ¿eh? No, todo el futuro. Bueno, una fixes. Nosotros aplaudimos y apoyamos estas iniciativas de colaboración entre empresas de servicios como EMAP y las compañías eléctricas, que en este caso son las distribuidoras y transportistas en la Comunidad de Madrid. En el departamento de procesado lo que hacemos es recoger toda la información que ha tomado el dron y el primer paso es clasificarla para que si el cliente así lo desea pueda realizar un archivo histórico de su línea eléctrica. La ingente cantidad de información y de volumen de datos que se generan con la inspección con drones es tremendamente positiva a la hora de alimentar modelos estadísticos, modelos de analytics, de big data, que a nuestros clientes les facilitan y les hacen mucho más robustas sus conclusiones predictivas de mantenimiento. Esa productividad y esa competitividad nosotros la tenemos que ganar en base a innovar nuestros propios procesos y nuestras propias métodos o procedimientos de trabajo. Me estoy refiriendo fundamentalmente a la automatización. Lo que hacemos es
automatizar dos partes del proceso. Por una parte, lo que es la adquisición de datos, y por otra parte, lo que es el procesamiento de estos datos. Con técnicas de visión por computador y de machine learning, se pueden automatizar estos procesos. El tiempo que lleva trabajando con nosotros, han demostrado una gran experiencia en vuelos. La otra parte importante es todo el desarrollo e innovación tecnológica que se va incorporando a sus equipos a la hora de obtener información. Y la tercera es precisamente esto, el tratamiento de la información que se consigue, que tiene un procesado, una información posterior, una documentación, unos informes que permiten tomar decisiones a todos los técnicos en mantenimiento pues con un mayor grado de profundidad y de detalle. Per exemple, ara estem intentant treballar molt amb aerogeneradors i aquí sí que el que fem és fotos des de tots els punts de vista, generem un model de l'aerogenerador, llavors el tècnic des de les oficines pot mesurar distàncies, pot veure allà on hi ha defectes i després pot informar el tècnic de camp i vés aquí perquè hi ha un defecte en aquest punt, o vés aquí i hi ha un defecte a l'altre punt. Vale? Llavors, evidentment, el tècnic no s'ha de penjar per tota la pala i anar buscant d'una manera boja, sinó que ja sap els punts que ha d'anar i de quina manera ho ha de fer. Vale? Vale. Llavors, hi ha això, enginyeria civil, és el món de la topografia, que topografia tradicional, doncs, que ara es pot fer també amb dron i es pot aconseguir doncs, això. Temes de relleu del terreny, si es vol fer moviments de terres, etc. etc. Vale? Això també hem fet alguns treballs. I ja no us passaré aquests dos vídeos i ja aquí acabarem. És el que comentava dels drons per temes d'acció humanitària. Nosaltres tenim dos projectes. Un projecte que és control i monitorització de plagues de llagostes al desert. Vale? De forma recurrent, però no es pot estimar cada quan, en alguns punts d'Àfrica, el desert d'Àfrica, el Sàhara principalment, en aquest cas nosaltres a Mauritània, tenen o han tingut unes plagues de llagostes molt importants. Aquestes plagues arriben, arrasen amb tot, es mengen tot el menjar que tenen en temes de cultius i tal, i bueno, anant bé se'n van, no? O ja... Llavors, aquí nosaltres estem fent un projecte que l'estem treballant amb la FAO per permetre la monitorització o la possible existència, anticipar-se a aquesta possibilitat amb drons. I després tenim un projecte que es diu Frida, que estem treballant amb Proactiva Open Arms, que el que aquí es fa o s'està començant a fer, aquí ja s'han fet unes primeres proves pilot, aquí no, vale? El projecte està en fase de recapta, perquè evidentment si no hi ha diners doncs el projecte no es pot dur a terme. Que aquí el que es fa és s'enlairia un dron des de la barca de la gent de Proactiva Open Arms, faria un escaneig amb una càmera tèrmica per tal d'intentar localitzar possible gent, barques perdudes per diferents zones del mar. No? Llavors anar escanejant diferents zones i d'aquesta manera permetria trobar d'una manera molt més ràpida i no poder arribar quan ja seria massa tard, no? Llavors, ja directament no explicaré el detall dels projectes, sinó que posaré els vídeos que per si sol ja s'expliquen. Llegamos ahí, fue apesado, fue impresionante. Es el naufragio más grande que he visto en mi vida. Es la situación más dramática que he podido vivir en mi vida y llevo 25 años dedicados al salvamento. Proactiva Open Arms es una ONG que nació en el 2015, a finales, para dar respuesta a la crisis humanitaria que se saldó tras la guerra de Siria. El rescate viene de varias maneras, si lo encontramos nosotros o, por otro lado, si recibimos un aviso. Y el aviso lo recibimos en gran parte o en gran medida por parte de los guardacostas italianos, que son los que se hacen cargo de la zona SAR de Libia. Desde el momento que nos han dicho que un target está en un sitio hasta 7 horas más tarde, pues ese target puede seguir allí, que pasa en muy pocas ocasiones, puede haber derivado porque no tienen motor y hayan quedado a merced del mar y del viento, o puede ser que sigan navegando rumbo norte y entonces, pues claro, pueden haber avanzado pues, entre 25 y 30 millas más. Una de las misiones principales de la Fundación EMAP es el desarrollo de proyectos de innovación de tecnología. Nuestro objetivo es demostrar los buenos usos de esta tecnología para la sociedad. Después de diversas reuniones con Proactiva Open Arms, conseguimos definir la solución a la problemática que tenemos.
Nuestro objetivo es equipar sus embarcaciones con un dron de búsqueda extensiva. La misión de este dron será volar sobre el mar Mediterráneo y encontrar y localizar a las personas y embarcaciones a la deriva. Hemos desarrollado un dron que lleva incorporado un software que le permite realizar un vuelo totalmente autónomo. Es capaz de despegar desde el mismo barco de la ONG y realizar largas distancias mientras va captando imágenes con su sensor térmico. Estas imágenes son procesadas por el mismo dron y son mandadas a la tripulación del barco en el mismo instante. Poder contar con un dron sería beneficioso en muchos aspectos, ¿no? En el aspecto de la búsqueda, evidentemente un dron es más rápido que las semirrígidas y lo puede lanzar con un riesgo menor. Al no tener personal asignado, pues el riesgo de desaparecer el dron existe, pero nadie más. O sea, si uno tiene un accidente, solo lo va a tener él. También podríamos hacer incursiones dentro de la zona línea, digamos, sin peligro, sin riesgo para nosotros, porque podríamos hacer vigilancia a las 12 millas o incluso dentro de las 12 millas con el único riesgo de perder el dron, lo cual, pues hombre, supone una mejora considerable el solo perder un dron en este caso a perder lo que fueran secuestrado una embarcación con la dotación de 3 o 4 personas. Y después que, bueno, en caso de hacer una búsqueda en buenas condiciones, podríamos tener una embarcación haciendo una búsqueda en un sitio, la otra en otro sitio y el dron en otro sitio, con lo cual ampliaríamos mucho la capacidad. Con esta nueva tecnología esperamos poder llegar a salvar a esas personas que naufragan en el mar y que nunca llegan a ser encontradas. Tu que un trofeu i tot, això no m'ho esperava, eh? Sí, sí. Bueno, ja que no teniu l'amabilitat de no cobrar-nos, ja, vos donem un recordatori. Gràcies.